Veurem humans naixent a Mart? Això és un tema fascinant i que, a més, obre la imaginació i desperta l'interès de mitjans de comunicació i de moltíssima gent que ho pregunta. Feia molt de temps que tenia la idea de fer aquest llibre perquè considero que i això de la geopolítica de l'espai és un tema absolutament d'actualitat i començava a rebre qüestions, preguntes als mitjans de comunicació amb els que col·laboro i de gent que em preguntaven temes com la militarització de l'espai o les lleis que tenim que ens protegeixen i de fa temps es va anar cuinant aquesta idea i finalment pues, em vaig decidir fer aquest llibre. A l'espai ens obren unes oportunitats tremendes. Aquesta és la part positiva de la moneda. Bàsicament en anomenem la nova economia de l'espai. Això és un ecosistema que de fet ja s'està creant, però que creixerà moltíssim, d'una sèrie de serveis que tots emprarem d'una manera transparent, potser des del mòbil, sense saber que estan basats aquests serveis a l'espai. Això avui ja existeix, però anirà cada cop a més. Deia abans que això és un ecosistema perquè al final és una enorme oportunitat pels països per desenvolupar aquesta nova economia que vol dir des de les universitats creen graus universitaris relacionats amb això, a empreses, start-ups petites, a on hi haurà doncs, això, empreses molt petites que estaran proveint de serveis basats a l'espai des del costat de casa i sense necessitat d'enlairar satèl·lits, ni tenir astronautes, ni tenir coets. És un canvi de paradigma absolut. I això, com et dic, aquest ecosistema al final serà un motor de l'economia i anirà a més. Hi ha analistes que preveuen que d'aquí a uns anys això pot arribar a facturar a tot el món més d'un bilió d'euros en total. Vull dir, estem parlant d'un pastís important. La part negativa o preocupant de la geopolítica de l'espai, lamentablement, són les coses de sempre. Són la militarització, les armes, és a dir, l'ús que podem fer de l'espai per això per un ús no pacífic, i el fet que tenim unes lleis en aquest moment que no ens protegeixen suficient d'aquesta militarització. Avui en dia, malauradament, això ja s'està produint. Tenim satèl·lits d'ús militar en òrbita de la Terra, ben bé no hi sabem, evidentment, què hi ha dins dels satèl·lits, perquè això és informació reservada, però tenim sospites de que no tots els satèl·lits, òbviament, que tenim són per ús pacífic, i a més es produeix un paradigma important, que és que aquí, a la superfície, les Nacions Unides, en un moment determinat, poden enviar una comissió d'experts a un país, el que sigui, per inspeccionar una possible planta d'enriquiment de plutoni. Però qui enviarà a inspeccionar un satèl·lit a l'espai? Qui obrirà un satèl·lit per saber què hi ha allà dins? Això, malauradament, ens condueix a un escenari que tant de bo m'equivoqui, però que en el llibre faig la predicció, que potser caldrà un conflicte, un accident greu, una tragèdia a l'espai, perquè finalment ens n'adonem del que estem fent i pactem i creem aquestes lleis que avui no existeixen. I també l'altra cosa, que també espero equivocar-me, és que les guerres del futur es desenvoluparan a l'espai. Vaig a ser molt irònic amb això. És que aquí bombardejar i matar gent és com que queda malament. En canvi, com que estem dient que l'espai serà un motor econòmic de molts països, qui pugui malmetre satèl·lits a l'espai sense haver de bombardejar, sense haver de matar a ningú, estarà creant un perjudici importantíssim als països, això, que la seva economia depengui de l'espai. Semblaria fàcil, per tant, que els països ens haguessin de posar d'acord i pactar per gestionar d'una manera ètica i conjunta i global a l'espai. Pensem que aquestes lleis que deia que són obsoletes, són lleis que es van crear l'any 1967, l'home encara no havia arribat a la Lluna, a l'esperit d'aquestes lleis diu que l'espai és un patrimoni de tota la humanitat, que s'hauria d'explorar en benefici de tota la humanitat, no només dels països que tenen tecnologia espacial. Malauradament això no ho estem fent. I, com deia abans, espero equivocar-me, però potser caldrà algun accident perquè finalment ens seiem a la taula i pactem, però necessitem fer-ho. La geopolítica de l'espai també ha canviat el paradigma pel que fa als sectors d'aquest ús de l'espai. Quan, per exemple, hi havia la cursa espacial entre l'antiga Unió Soviètica i els Estats Units, teníem dos grans governs que competien. Després això es va obrir a més governs, a les seves agències espacials, però és que avui són empreses. És a dir, anteriorment les empreses estaven completament subordinades als governs, actuaven com a simples proveïdors de tecnologia. Però avui les empreses no només són proveïdors, sinó que tenen les seves agendes pròpies.
estan explorant l'espai, tenen plans per explotar recursos miners, per exemple, de la Lluna o d'asteroides, amb les seves pròpies agendes. Tenen plans per construir estacions orbitals que explotaran també portant-hi turistes o portant-hi astronautes de la NASA o de l'Agència Espacial Europea i cobrant per aquests serveis o portant-hi investigadors d'universitats. Per tant, ara l'ecosistema de l'espai és tremendament més complex. Tenim governs, però també tenim empreses molt potents. Algunes d'elles arribaran a ser més potents que les pròpies agències espacials dels governs. Per escriure aquest llibre, que era una idea que feia temps que envoltava pel cap, el que vaig fer primer és documentar-me sobre aspectes que més o menys havia treballat en mitjans de comunicació, però que s'havia d'entrar més en detall, com per exemple les lleis de l'espai. Potser el més complicat va ser ordenar les idees. Les idees em bullien en el cap, hi havia el tema de les lleis, hi havia el tema de recordar l'antiga cursa espacial entre els Estats Units i la URSS per una mica per agafar perspectiva i per agafar lliçons que es poguessin aplicar ara. Hi havia el tema, o hi ha el tema de les empreses, com deia, també hi ha el tema del canvi de model de les agències espacials governamentals. Avui estem veient agències espacials que s'estan creant en països molt petits. Catalunya ha creat la seva pròpia agència espacial i un pensa, com? Enlairarem astronautes? Enviarem coets a la Lluna? I no va d'això, no? Llavors, hi havia moltes idees que s'havien d'ordenar. Potser aquesta va ser la part més difícil al començament d'ordenar-les. També hi havia els grans egos de l'espai, que sigui Elon Musk, que sigui Jeff Bezos, que sigui Richard Branson, i això també d'alguna manera s'havia de tractar. Ja et dic, potser la part més complexa va ser ordenar les idees al començament. D'aquest llibre espero que en puguem treure conclusions. En primer lloc, de la fotografia de la realitat actual. No sé, al veure com estan les lleis, aquestes lleis antigues, al veure com estan evolucionant també les agències espacials, com abans eren grans agències espacials, encara ho són, dels grans països, però països petits, com Catalunya, estan creant les seves pròpies agències espacials, òbviament no per enviar coets, no per enviar astronautes, no va d'això, sinó per aprofitar aquesta nova economia de l'espai. També vull que agafem una mica de perspectiva. M'agradaria que el lector agafés perspectiva sobre on pot estar la humanitat a l'espai d'aquí a 20 anys. Si tirem la vista enrere, fa 20 anys o 30 anys, ni ens imaginàvem el que tenim avui de tecnologia i on som avui, què serà d'aquí a 20 anys? M'agradaria que també, per tant, hi hagués aquesta part de deixar volar la imaginació cap al futur. I finalment, m'agradaria que hi hagués una reflexió ètica de cadascú. De dir, home, quin és l'ús que n'hauríem de donar a l'espai? Quines coses no hauríem de fer? Com ens agradaria, per exemple, arribar a Mart amb la bandera d'aquí? De la NASA? D'una companyia privada? O de les Nacions Unides? No és que nosaltres hi puguem fer gaire cosa, més que reflexionar. Però ja reflexionar ja està bé i potser amb això podem fer una mica de pressió als nostres governants perquè les coses es facin bé. Jo penso que els temes potser més importants que m'agradaria que el lector es quedés és, en primer lloc, la gran oportunitat que tenim a l'espai de fer coses ben fetes. En segon lloc, el risc que tenim de fer-les mal fetes. I la història ens demostra que som especialistes en fer aquest tipus de coses i que no aprenem gaire d'aquest tipus de coses. I en tercer lloc, m'agradaria que quedés la idea de que només depèn de nosaltres. És a dir, és claríssim que la manera com explorarem i com explotarem els recursos de l'espai i com utilitzarem, per exemple, l'òrbita de la Terra per desenvolupar els nous serveis, només depèn de nosaltres. I per tant, som a punt de fer les coses bé. Encara no hem malmès gairebé res. No ens ha donat temps, eh? Fa molt poquet que explorem a l'espai, amb la qual cosa no hem embrutat massa, tot i que tenim ferralla espacial, ni hem tingut encara cap accident militar a l'espai greu. Per tant, encara som a temps de fer-ho bé i aquesta és la gran oportunitat i esperança que tenim. Veurem humans naixent a Mart? Això és un tema fascinant i que, a més, obre la imaginació i desperta l'interès de mitjans de comunicació i de moltíssima gent que ho pregunta. Jo sempre responc, i en el llibre ho explico, jo espero veure l'arribada humana a Mart. Això serà la dècada vinent, això espero veure-ho. Jo ja no veuré, però les meves filles veuran assentaments permanents a Mart. I probablement els fills de les meves filles veuran humans que naixeran a Mart. Jo penso que això és imparable. L'esperit humà és explorador, ho portem a l'ADN. Primer, els nostres avantpassats volien veure què hi havia al darrere d'una muntanya, després volien creuar un oceà per veure què hi havia a l'altra vorera.
Després volíem anar a la Lluna, anirem a Mart i poblarem Mart. I un d'ells anar una mica a la imaginació i passa els arguments de pel·lícula de ciència-ficció, però que seran reals, humans nascuts a Mart. Alguns d'ells no podran mai, no hauran anat mai a la Terra, o per raons econòmiques, o perquè hauran nascut en una gravetat diferent i els hi costaria fins i tot venir aquí i respirar, i miraran a la seva nit, miraran el cel i veuran un puntet petit que sabran que és la Terra i en algun moment potser es pregunten, i aquells cràpoles a desenes de milions de quilòmetres de distància estan decidint el nostre futur? I això ja no ja esdevindrà una geopolítica i ja no serà una geopolítica, sinó que serà una cosmopolítica de l'espai. Argument de pel·lícula, que jo penso que si no ens extingim abans, això serà una realitat.